Hi ha un grup de treball que ja fa temps, que fa mesos que està treballant i que conforme anem avançant anem prenent decisions en aquest sentit, però efectivament els parcs naturals, com pot ser Ports, com pot ser el Delta de l'Ebre, com pot ser la Serralla Veria, hi haurà controls d'accessos per mirar d'evitar que hi hagi una massificació de gent per aquest motiu, pel perill que pot representar que puguin generar algun incendi, però també per la seva pròpia seguretat. Hem de mirar que siguin capaços d'evacuar les zones on hi hagi una massificació de gent que estigui visibilitzant aquest fenomen. Per tant, una de les preocupacions que hi ha hagut a l'hora de buscar aquests llocs on es pugui dirigir la gent perquè pugui disfrutar d'aquest fenomen és que hi hagi capacitat d'aparcament, que hi hagi capacitat d'evacuació, que siguin zones segures des del punt de vista de tots els riscos associats que puguin haver a la zona. Per tant, és previsible, segur que hi haurà restriccions d'accessos a aquests principals espais naturals. Un criteri molt important que era el mirar de mantenir una presència permanent als espais naturals protegits. Nosaltres tenim 34 espais naturals de protecció especial i el dimensionament que veureu avui ens permetrà tenir una presència permanent, sobretot amb els dies i èpoques de més visitants. Un altre element important era el donar resposta a les incidències. Nosaltres, des que ens vam integrar al 112, la resposta a les incidències és molt exigent i es demana també una modificació estructural dins del cos, també en quant a tenir un dimensionament de l'estructura de comandament que garanteixi la presa de decisions en qualsevol moment. Heu de tenir present que el cos gestiona més de 40.000 incidències a l'any, moltes relacionades amb temes de fauna i amb temes d'incendis, com els dos àmbits principals, però que requereix d'uns canvis estructurals davant d'un cos que no estava pensat, ni dimensionat, ni estructurat per assumir aquesta presa de decisions i aquesta immediatesa. I per últim, donar una major cobertura horària. El cos d'agents rurals actualment no té un mínim de serveis amb horaris nocturns. Nosaltres treballem en horari diürn. Si la voluntat és també donar servei amb horari nocturn i, per tant, també hem de dimensionar adequadament la nostra estructura i la nostra plantilla per poder assumir tots aquests elements que hem considerat rellevants. La plantilla del cos d'agents rurals es situaria sobre els 1.300 agents, sobre els 700 i escaig que som actualment. Pel que fa a Tarragona, això representaria que passarien de 80 efectius a 186 efectius, i pel que fa a Terres de l'Ebre passarien dels 160 efectius que són en aquests moments a 162 efectius. En quant a l'escala de comandaments, per assegurar tota aquesta presa de decisions, tota aquesta estructura que necessitem, estaríem parlant d'una categoria d'inspectors, amb una vintena d'inspectors, dins dels càrrecs d'alta direcció del cos, 100 sotinspectors, que l'escala de sotinspectors és l'escala que a nosaltres proveeix els càrrecs de comandament territorial que tenim en aquests moments, 78 oficials. Direu, aquesta escala, aquesta piràmide no s'ajusta, no és ben bé una piràmide, la que veiem amb aquesta estructura de comandament, però és que el nombre final d'oficials ha de ser molt més important. Per una mirada posada al 2030, nosaltres no podem arribar a dotar aquesta categoria amb el dimensionament final, perquè hi ha un procés de promocions internes que requereix proveir primer les categories inferiors i, per tant, això és una foto de l'any 2030 que s'haurà de veure com s'acaba de completar a partir del 2030 amb més incorporacions a aquesta categoria.
148 agents majors. Els agents majors dins de la nostra organització són els agents especialitzats en qualsevol de les 4 àrees d'especialització que té el cos d'agents rurals i 959 agents.